Gràcies, Toni, per la presentació i bona tarda a tothom. Bé, doncs, com ha dit, jo passaré a presentar un dels projectes que avui estem fent al Servei de Psiquiatria. El projecte, com bé ha dit el doctor, es diu PROUD. Realment PROUD és una abreviació de tot aquest títol que tenim aquí, que no passarem a dir-lo, però bàsicament farem un 5 cèntims de l'estudi, d'acord? La presentació tindrà una breu introducció de l'estudi, quins objectius té aquest estudi, quin disseny té i, finalment, els tractaments que es fan dins d'aquest estudi. Bé, el projecte PROUD està englobat dins de la beca europea Horizon 2020, és a dir, gràcies a la subvenció d'aquesta beca podem estar avui dia investigant sobre el TDAH i les seves comorbilitats. Després de totes aquestes presentacions que hem escoltat avui tan interessants, hem vist que el TDAH està associat a molts altres trastorns o dificultats psicològiques i en aquest cas el projecte PROUD s'ha centrat en dues d'aquestes comorbilitats, la depressió o sintomatologia depressiva i l'obesitat. Algunes de les característiques principals dels participants d'aquest estudi són les següents. Han de ser participants d'entre 14 i 45 anys, han de tenir el diagnòstic de TDAH, tant en l'actualitat com d'inici a la infància, han de tenir la medicació estable, mínim durant els últims 2 mesos, i altres dades, com per exemple que no han de tenir diagnòstic d'epilèpsia ni han de tenir un trastorn d'abús de substàncies. Els objectius principals d'aquest estudi que estem realitzant són, en primer lloc, prevenir o millorar les comorbilitats esmentades en aquest cas, doncs l'obesitat i la depressió, i també comprovar l'eficàcia dels tractaments no farmacològics. Després passarem a presentar quins tractaments estem realitzant, però no s'administren fàrmacs en aquest estudi que estem realitzant. El disseny, pel que fa al disseny, podem dir que aquest estudi s'està realitzant en 4 països alhora. Està a Alemanya, Anglaterra, Holanda i Espanya, en aquest cas el Vall d'Hebron Campus. La duració total del projecte és de 4 anys, però sí que és cert que estem en el moment en què només queda un any per acabar de reclutar tots els participants. En total haurem de reclutar 55 participants per centre i en el nostre cas portem 30 dels 55. A part, també hem de reclutar controls sans, és a dir, participants que no tinguin cap altre diagnòstic per poder comparar els resultats. Seran 20 per centre. Aquesta diapositiva és interessant perquè hem fet com un resum de tot el disseny o les visites d'aquest estudi. En primer lloc, tenim la visita 1, en la que, com a qualsevol estudi, el que fem és firmar el consentiment. Si són menors, el firmarem amb els pares o tutors, i en el cas dels adults, doncs, el firmen ells, i iniciarem l'estudi. En aquesta visita el que es fa és una exploració psicològica i neuropsicològica de la persona, per això és una mica més llarga que les altres, acostuma a durar entre 2 i 3 hores, i bueno, s'explica una miqueta també les bases de tot l'estudi i per primer cop s'entrega el material que s'utilitzarà en aquest estudi. El que s'entregarà serà un smartphone i un sensor al canell. Després explicarem també el perquè d'aquests utensilis tecnològics. Deixarem passar entre 1 i 3 setmanes per poder fer la segona visita. A la segona visita el que farem és rebre el material, no? A cada visita rebem el material que han utilitzat, descarreguem les dades, etc. I farem la randomització. Això vol dir l'assignació aleatòria, nosaltres no decidim a quin tractament li toca a cada participant, no podem dir, ah, vale, a tu t'agrada aquest, doncs et posem aquest. No, s'ha de fer aleatòriament, com a qualsevol investigació, i això passarà a la segona visita. Vale? A la segona sabrem a quina condició li ha tocat cada participant. Més endavant explicarem quines condicions hi ha. I per tant, sapiguent a quina condició li ha tocat, també entregarem el material necessari, que pot ser l'smartphone, pot ser també el sensor i també, en el cas que toqui, una làmpada de teràpia lumínica que més endavant passarem a explicar. No ho he dit abans, però a cada visita d'aquest estudi es fa una mostra d'orina per anar controlant els tòxics en orina. Perdó. A la visita 1, també passarem a fer, bueno, donarem un kit per agafar una mostra de femtes per tal d'estudiar la microbiota dels pacients amb TDAH. Això està molt lligat a altres estudis del futur, però bàsicament és per intentar veure si
factors més de flora intestinal, microbiota, etc., poden afectar o no en els símptomes de TDAH. Un cop entregat el material a la segona visita, deixem passar 5 setmanes per fer la tercera visita. Aquestes 5 primeres setmanes seran ja d'intervenció, del que li hagi tocat en aquest cas al participant fer, i a la tercera visita farem un control de com ha anat tot, rebrem dades i tornarem a donar el material sense dades per continuar recollint, i es farà també una entrevista motivacional per tal que el participant segueixi motivat a continuar amb la intervenció. Tornarem a deixar passar 5 setmanes, per tant, veiem que entre la visita 2 i 4 passen 10 setmanes, aquest estudi es basa en 10 setmanes d'intervenció, i a la quarta es farà una devolució del material utilitzat durant aquestes 10 setmanes. Per tant, en resum, direm que el gruix de l'estudi són de la visita 1 a la 4, perquè, com podeu veure, a la quarta visita deixem de passar de 2 mesos, 2 mesos i mig, 14 setmanes com a màxim, per fer un seguiment a llarg plaç, és a dir, 4 visites de gruix i després una cinquena per veure què tal està el participant deixant passar un temps. En aquesta visita es farà igual que totes, també es farà la mostra d'orina, també es demanarà una mostra de femtes a la quarta per veure si hi ha alguna diferència entre la mostra de femtes de la primera visita i la de la quarta després de fer tota aquesta intervenció. I bàsicament aquest és el disseny de l'estudi. Són 5 visites obligatòries, presencials, per qualsevol participant. Anem a veure quins són aquests tractaments que podem assignar aleatòriament als participants. Bé, doncs en aquest estudi, com hem dit, no estem fent servir cap tractament farmacològic, sinó que fem servir tractaments com, per exemple, l'exercici físic. Abans el doctor Ortega ens ha estat parlant de la importància de l'exercici físic. El que volem fer en aquest estudi és veure si la implementació d'un hàbit d'exercici físic en els pacients amb TDAH pot millorar la seva sintomatologia o veure com pot afectar en el seu estat d'ànim, etc. Als participants que els toqui aquesta condició, el que hauran de fer és 3 dies per setmana, els dies que ells escolleixin i les hores, això, nosaltres no posem cap, diguem, horari obligatori ni dia obligatori, el que faran són exercicis tant aeròbics com de força. Els exercicis de força estaran... es faran mitjançant uns vídeos a l'smartphone que entreguem i, en canvi, els exercicis aeròbics els poden escollir ells. Poden fer des de caminar, amb una miqueta de bicicleta, poden fer inclús jardineria, si els agrada, o netejar la casa, inclús. O sigui, tot el que sigui aeròbic. Això ho faran 3 dies per setmana durant les 10 setmanes d'intervenció. En segon lloc, tenim la condició de teràpia lumínica, que és la làmpara que us he ensenyat abans a la diapositiva anterior, i el que hauran de fer és l'exposició a la llum durant 30 minuts cada dia, de dilluns a dissabte, deixem el diumenge lliure, durant les 10 setmanes d'intervenció. L'horari de l'exposició a la llum l'escollim a través d'un qüestionari sobre preferències horàries, per saber si és una persona més matutina o vespertina, però la majoria de la població es farà d'entre les 6 a les 8 del matí. Depenent de l'hora que s'aixequi, farem un planning i es decidirà. Per últim, la tercera condició a la que podria estar lligat el participant és la de control. La figura del control als estudis és molt important perquè és la que ens permet poder comparar els resultats i dir que una intervenció no farmacològica és o no eficaç. Els participants que tinguin la condició de control hauran de venir a les visites igual que tots els altres, però no tindran aquestes 10 setmanes d'intervenció a casa. No tindran deures, entre cometes, a casa. Aquí tenim uns exemples del que seria una activitat de teràpia lumínica. Pots estar fent qualsevol activitat, pots llegir, pots veure el mòbil, esmorzar al matí, el que sigui, no hi ha que estar mirant a la làmpara. Es posa de 50 a 70 centímetres al costat teu i fas la teva vida diària durant 30 minuts. I aquest seria un exemple de vídeo que surt a l'smartphone quan et diuen de fer un exercici de força. Molt bé, i farem així com unes conclusions de l'estudi perquè quedi clar la idea. L'estudi PROUD es basa en la millora o la prevenció de comorbilitats del TDAH, en aquest cas la depressió i l'obesitat, però no cal tenir cap d'aquestes dues condicions per poder entrar a l'estudi. Els participants... sobretot han de tenir el diagnòstic de TDAH i estar entre 14 i 45 anys. Si hi ha altres característiques de la persona que puguin o no entrar a l'estudi, ja es veuran a la primera visita de l'estudi.
També fer èmfasi en que es fa molta utilització de la tecnologia, això pot ser un punt motivant pels participants, degut a que sobretot els participants més joves els agrada el tema de la motivació. També farem sempre les 5 visites presencials, independentment de l'estudi que li hagi tocat a cada, la condició que li hagi tocat a cada participant. I les intervencions, un altre cop, són l'exercici físic, la teràpia lumínica o el control durant les 10 setmanes. Sobretot, agrair un altre cop que estigueu aquí en aquesta presentació. Per qualsevol dubte o interès, aquest és el meu contacte. I bé, fins aquí la meva presentació. Bé, doncs aquestes eren les presentacions que havíem pensat per compartir amb vosaltres sobre la beca aquesta COCA que us hem dit. I a part de les preguntes que s'han fet, doncs qualsevol pregunta que vulgueu fer ara, tenim un espai i podeu preguntar als ponents i compartir les inquietuds que pugueu tenir. No sé si teniu alguna pregunta per la Judit. Jo sí que tinc una, Judit. A hores d'ara, quantes persones han participat en el programa aquest? En el nostre cas de Vall d'Hebron portem 30 participants. 30 participants. Mm. I a nivell dels altres centres em sembla que anava molt semblant, no? 25, sí, Londres, 25. Bueno, Anglaterra també porta 30, Alemanya porta una miqueta més. I la previsió és que això s'acabi, diguem-ne, incloure persones cap a... El novembre d'aquest any haurem de deixar de reclutar participants que acabaran el seu projecte al març del 2020. Fins al novembre hi ha oportunitat. Fins al novembre hi ha oportunitat per poder participar en aquest estudi, sí. Sí, sí. Hola, Judit. Gràcies. La pregunta és sobre la... semblant potser a la primera, sobre les hipòtesis de l'exercici físic. Podries dir una mica, fer 5 cèntims sobre quina especificitat tenen pel TDAH? Sí, millora la salut, ens ha explicat el... Doctor Ortega. Doctor Ortega. Específicament pel TDAH, tindrien a veure amb mecanismes genètics? Clar, en quant a la genètica, jo crec que aquí segurament sí, però jo no et puc acabar de dir, degut a la meva professió, no et puc acabar de dir ciència certa, però sí que és veritat que amb la meva experiència, sobretot en el que trobem millora en els participants és estat d'ànim, d'acord? Disminució de la, en aquest cas, massa corporal o quantitat de greix als plecs de la pell. I al final és trobar aquest hàbit que et pugui portar a la millora de la condició física, activitat física i, per tant, prevenció d'altres malalties en el futur. Els participants jo crec que s'han emportat o s'han endut a casa una bona sensació d'aquest estudi i sí que és veritat que de vegades costa una mica, perquè tots sabem que les persones amb TDAH són una mica més despistes, s'obliden un dia de fer l'exercici, bueno, doncs hi ha aquesta certa flexibilitat a l'estudi de que ho puguin fer demà, etc. Llavors jo crec que a nivell general, en quant a aspectes més psicològics, ha estat bastant positiu. No sé si acabo de contestar la pregunta. Com es podria explicar això amb el context del TDAH? És a dir, per intentar veure si és específic pel TDAH, perquè això que dius sí que em sona per qualsevol persona. Li podria explicar i el convenceria, entre cometes, de fer més exercici. Si és amb algú amb TDAH, relacionat amb els mecanismes dels TDAH, si no és amb la base genètica. Fixa't, la pregunta és pertinent. No és que aquests exercicis que s'han desenvolupat sapiguem que són específics pel TDAH. Si recordes de la presentació del doctor Ortega, hi havia una sèrie de recomanacions que feia l'Associació Americana i que sí que podien, d'alguna manera, treballar més específicament pel TDAH. La idea és que puguis millorar doncs, la memòria de treball o aspectes d'aquesta mena. D'aquells, s'han seleccionat una sèrie d'exercicis que són els que s'han inclòs aquí. Realment, l'objectiu final de les tres intervencions, a part de millorar el TDAH, totes les persones estan en tractament, és a dir, porten el seu tractament habitual. Pot ser que portin, jo què sé, qualsevol dels medicaments pel TDAH i el tractament psicològic que faci, però a més es suplementa amb un d'aquests dos tractaments. I l'objectiu, com és una beca que intenta estudiar les comorbilitats, és a dir, si jo faig aquestes teràpies afegides, disminueixo el risc d'obesitat, disminueixo el risc de depressió,
que és una mica l'objectiu, no tant millorar els símptomes propis del TDAH, perquè les persones ja porten el seu tractament. Però també el recollim, mesurarem si després de fer aquesta intervenció això fa algun efecte amb el TDAH. I fixa't, honestament nosaltres no podem dir que això segur que funciona, per això el testem, per això es fa un estudi, per tenir les evidències que d'una manera controlada amb d'altres intervencions això pot ser útil o no és útil. No? Aquesta és una mica la gràcia de tot plegat. Probablement, igual que passa amb molts tractaments psicològics, hi ha una base comuna, oi? Doncs que pot ser igual d'útil per la depressió, per l'ansietat, com per, en aquest cas, pel TDAH respecte a l'exercici físic. No? Gràcies. Sí, aquí tenim una pregunta. Bona tarda, gràcies. Són dues preguntes curtes. Una seria en el procés de selecció del personal per aquests estudis, com es fa? Des del projecte es busquen o espero que vinguin voluntaris? La segona, podeu venir voluntaris. Es poden venir voluntaris. Sí, home, nosaltres el que fem és reclutar a participants a través de les visites de seguiment que tenen habitualment al Servei de Psiquiatria d'aquí de Vall d'Hebron, però en el cas de que, si per exemple veniu d'un altre hospital, etc., es podria fer un procés per també seleccionar-los. Doncs com s'ha de fer? Per internet o venir cap aquí? Sí, o sigui, aquí fora hem deixat uns flyers que tindran també el número de contacte del Servei de Psiquiatria. Podeu trucar aquest número i us posarà en contacte amb el grup de TDAH, i si no també a la meva presentació he posat l'email, però si no sí, us, puc recordar, us puc recordar després. El... Sí. No sé si podem posar l'última diapositiva i sortirà. Sí. Em sembla que us han donat, o no estic segur, si us han repartit o estan fora, unes enquestes que per nosaltres són molt útils, que si les podeu omplir us ho agraïm. Aquest és el meu... Aquí teniu el correu electrònic de la Judit. Merci. Si voleu reduir el cost de la hipoteca, coses d'això, vosaltres l'envieu i ja està. I l'altra pregunta és... Quin, en aquest projecte, en aquest estudi, l'efecte de la làmpada, si es pot dir quin, que s'espera, quin és? O sigui, l'efecte per tot? L'efecte que fa la làmpada. De fet, sí, és... clar, aquí no m'he extès molt en la informació, perquè òbviament el temps és important, però l'objectiu d'utilitzar la teràpia lumínica és regular els ritmes circadians, és a dir, quan el cos ha d'estar dormit i quan el cos o el cervell ha d'estar despert. Molts cops s'ha vist que... El fet de tenir insomni o no tenir regulats els ritmes de son i vigília pot predisposar a una depressió o sintomatologia depressiva. I com un dels objectius d'aquest estudi era prevenir o millorar sintomatologia depressiva, es va escollir aquest tractament no farmacològic per veure si mitjançant la regulació dels ritmes circadians podríem tenir una millor regulació, per tant, millor estat d'ànim, millor descans, més energia des de primera hora del dia per després continuar amb l'activitat diària, i això podria també millorar o prevenir la depressió, inclús, qui sap, alguns símptomes del TDAH. És aquest l'objectiu de la teràpia lumínica. Bona tarda. En relació a la pregunta sobre exercici físic i genètica, voldria comentar que la genètica no es pot canviar. Jo treballo al Servei de Psiquiatria, al laboratori, de genètica, i voldria comentar que la genètica no la podem canviar. És la directora del laboratori, és que és molt modesta ella. Bueno, la genètica no la podem canviar. El que sí que podem canviar és tots els factors ambientals que fan que aquesta genètica s'expressi. És a dir, no tots els individus portadors de variants genètiques de risc, pel TDAH, per exemple, desenvoluparan el TDAH. Val? Llavors tenim totes aquestes eines, com és l'exercici físic, una bona dieta, que sembla que estan protegint, que ens estan ajudant a que aquests factors genètics no s'expressin, no s'acabin expressant. És a dir, l'exercici físic no ens modificarà la genètica, però el que sí que farà és activar o desactivar algun d'aquests gens, modular aquesta genètica per tal que el TDAH doncs, evolucioni millor, per exemple, o fins i tot no apareixi. Exacte, és l'efecte de l'epigenètica. És com l'ambient, a través de l'epigenètica, modula tota l'activitat. Amb l'exercici físic, amb el TDAH. Bueno, nosaltres estem fent estudis en relació a epigenètica. De moment estem comparant patrons de metilació entre els individus amb TDAH i individus control. Però no estem entrant en joc variables com poden ser la dieta
o l'exercici físic o fins i tot la contaminació atmosfèrica. Això és el segon nivell, no? Mirarem com tot aquest ambient pot estar modulant tots aquests patrons de metilació que a la vegada tenen un efecte sobre l'expressió dels gens. Jo volia preguntar, que m'he perdut una mica amb la doctora Noelia quan explicava sobre els factors ambientals de TDAH, que deies que un era que la mare bevia, quan la mare bevia alcohol o fumava durant l'embaràs, i que n'hi havia altres, i m'he perdut amb els altres, si podies recordar. Ara no recordo ben bé, però era, per exemple, doncs, fumar també durant l'embaràs, hi havia un altre factor de risc que era el sagnat durant l'embaràs, també era un factor de risc, per exemple. O sigui, hi ha una sèrie de factors perinatals de com s'està fent la gestació que contribueixen o que tenen un risc perquè aquell fetus sigui un individu que després tingui TDAH. Però també hi ha molts altres factors, doncs un era factors nutricionals, també era un dels factors, per exemple, o haver tingut infeccions, també ho he comentat. Hi ha com diferents factors, que la contaminació crec que també és una, no ho recordo massa bé, però hi ha com tot un munt de factors que són els que no... alguns els podem controlar i d'altres no, que també que estan incidint i que, com bé diu la doctora Ribasés, doncs que al final fan i modulen aquesta expressió gènica, aquests gens que nosaltres tenim i el com al final tot això contribueix al TDAH. Un dels factors que últimament s'està estudiant més i que hi ha més dades de que està relacionat amb el risc de patir en concret TDAH és la prematuritat. I quan més prematur és el nen, o diguem-ne les setmanes de prematuritat són més elevades, doncs s'incrementa el risc i la relació és absolutament lineal. Quan més prematur, molt més risc. La prematuritat, un nou que ha sortit aquestes últimes setmanes a revistes científiques, és el fet de patir un ovari poliquístic, pot estar donant una quantitat d'hormones més elevades al nen, i això pot, o a la nena, vaja, al fetus, i això pot incrementar el risc de patir també TDAH, sobretot amb barons, amb nens barons. Cada vegada el que veiem més clar és que nosaltres tenim uns gens que ens predisposen o ens donen un risc més o menys elevat, i n'hi ha una sèrie de factors, com deia la doctora Ribasés abans, que estan al voltant de l'individu, no? El fumar, no fumar, fer exercici, el menjar, que fan com activar que aquests factors genètics es puguin expressar amb més intensitat o amb menys intensitat. De vegades el risc genètic és tan elevat que per moltes coses que tu facis al voltant s'acaba expressant aquell trastorn, i d'altres vegades el risc no és tan elevat i aquests factors ambientals que poden ser negatius fan més fàcilment que s'acabi produint el trastorn que sigui. Més preguntes? Hola, bona tarda. A veure, s'han parlat de molts factors ambientals i hi ha un que sempre tinc com en ment, que és l'estrès. Fins a quin punt l'estrès en el que estem més exposats, no?, en les nostres vides, pot influir, no?, o en l'embaràs mateix, no?, en aquest desenvolupament d'aquest tipus de trastorns. Sí. Bueno, l'estrès en general és un factor de risc molt elevat per els trastorns psiquiàtrics. I de fet, bueno, també el ritme de vida que portem, la feina, etc, etc, també contribueixen. És bastant curiós perquè, a més, en algun lloc vaig llegir que havíem preguntat a la gent si se sentia estressada o no en general la seva vida, i crec que el 80% de les persones deien que sí. O sigui, tenir aquest ritme de vida amb aquest estrès, això és una cosa que hauríem d'intentar controlar i intentar evitar que això ens afecti, perquè realment contribueix molt a la nostra salut mental, no?, en general, i és una cosa que hauríem d'intentar vigilar. I bueno, doncs la societat és com és, no?, i està muntada com està muntada, però hauríem d'intentar tendir cap a evitar aquest estrès en els individus i en la societat en general, jo crec. És la meva...
També, si puc afegir alguna cosa, s'ha vist que les embarassades que pateixen estrès durant l'embaràs augmenten els seus nivells de cortisol, que no deixa de ser com la substància de l'estrès, i s'està estudiant com aquest cortisol pot passar a través de la placenta cap al bebè. Hi ha un increment d'entre un 20 i un 30% de poder desenvolupar en aquell nen un TDAH, per exemple, molt més que la població d'embarassades que no tenen aquest estrès durant l'embaràs. Per això és tan important, en el cas d'embarassades que segueixen treballant, que en el cas de que comencin a estar a nivells molt elevats d'estrès, agafin la baixa maternal, perquè també pot disminuir el nivell de creixement del bebè. Hi ha punts en què inclús es para el creixement del bebè i això pot afectar, o hi ha un risc molt, molt més elevat de desenvolupar malalties del neurodesenvolupament en aquest cas. Llavors sí, s'està estudiant molt com el cortisol o altres substàncies passen la barrera de la placenta i van directament al bebè. Sí, sí. Gracias.